els havíem promès que seríem els primers a arribar, els primers que es donaríem en primícia les primeres imatges de les noves Falleres Majors de València. Així que, Òscar, haurem de complir. Així al costadet mateixa, i jo pensava que feta un manoll de nervis, però m'han dit que això així n'ha sigut quan ha rebut la telefonada, però miren-la ara, que sòbria, que guapíssima, la Fallera Major de València, Sandra Muñoz, enhorabona. Moltíssimes gràcies. Ja ho tenim ahí, un somni que s'ha complert perquè tu dius que era un somni i de veres. Els somnis de quan en quan es fan de realitat, es fan de veres i este és un moment importantíssim en la teva vida. Pues sí, sempre diuen que qui no somnia no pot arribar al seu somni i jo penso que això ha sigut Determinant per al final tindre fe i que aquest telèfon sonara. Què ha passat? Conta-nos-ho de primera mà, Sandra, el moment en què tu estàs expectant mirant la televisió i en aquest moment comença el primer to del telèfon. Pues era com que estava en un altre lloc, no m'esperava de veritat que sonara el meu telèfon i ha sigut impressionant. La família suposem que haurà esclatat d'alegria, que tu t'hauràs tirat les mans al cap perquè no t'ho podies creure, la família en tu. Hi ha hagut un moment de desmai o ha sigut tota alegria, aplaudiments? Com s'ha viscut així en casa? Ha sigut tota alegria i molts nervis. Els meus pares estaven molt nerviosos, quasi més que jo. Mira, parlant dels pares, que tenim per així al costat, tenim una anècdota que conforme pujàvem en l'escala m'han dit pregunta'ls per el telèfon. A veure, Paco, per favor, Carmen, vingueu així al meu costat, els pares de la Fallera Major de València. La mare que ha estat així tot el dia, fica't així al meu costat esquerre. Carmen, què ha passat avui pel matí amb el telèfon? Que se ha estropeado. Aixina. Aixina. I com s'heu donat compte que el telèfon fixe fallava en un dia com avui tan important? Pues porque hemos visto que no sonaba, entonces nos hemos dado cuenta que ponía cargando y es que se había estropeado. Uy, un síncope, un atac de nervis, una truita de valerianes per a solventar el problema. A mi hija y a mí nos ha dado un ataque de nervios, pero total. Bueno, ella és enginyera agrònoma, no sé si al final s'ha pogut ella mateixa amb coneixements de telefonia, d'enginyeria, de telecomunicacions, però al final hem vist que sí, el telèfon ha sonat i has pogut arreglar el telèfon, però aquests moments d'agonia, no? Molta agonia. Jo soc ingeniera, però no de telefònica. No arribem a això, no? No arriba a això. Però he agafat tots els cables i he començat a connectar, desconnectar, connectar, desconnectar, fins que ha arribat la línia. Per fi, per a viure aquest moment tan impressionant, tan bonic. I ho diguem que eren les dones de la família les que estaven provant el cable perquè el cap de família, Paco, estava treballant en un dia com avui tan important, però vostè, escolta, el negoci és el negoci, veritat? El negocio es el negocio, no se puede dejar, claro que sí. Tu vostè 37 anys ahí en la mateixa drogueria? Correcto, sí señor. Sí. I com ha sigut el dia d'avui? Un fluir constant de gent? Pues como el resto de los días, ahí atendiendo a todo el mundo, porque esto, pues mira, así ha sido. Però avui la diferència de que la gent preguntava per una cosa en concret. Sí, concretamente, y además eso, poniéndome un poquito nervioso, por eso me he subido, porque si yo ya no podía estar más ahí, digo, pues a compartir los nervios con el resto de la familia y ya está. I ha fet vostè molt bé per a compartir, com dia, aquest moment amb la seva família, perquè, com diem, ha sigut un constant de gotes de persones. De fet, ara en casa comencen a arribar els veïns, A tots ells donar les gràcies també, veritat? Sí, la veritat és que, la veritat és que he tingut molt d'apoyo de tota la gent i ho agraeix molt. Òscar, digues, Laura. M'agradaria donar-li l'enhorabona i fer-li unes preguntetes a Sandra, si em deixes, per favor. Clar que sí. M'escolta, Sandra? Sí, sí. M'escoltes? Bueno, en primer lloc, enhorabona des d'En Connexió i des de Ràdio Televisió Valenciana. Moltíssimes gràcies. I jo te voldria fer moltíssimes preguntes. La primera d'elles és, qui és la primera persona que has abraçat, que has besat quan t'has escoltat el teu nom? Pues tenia un costat a ma mare i a l'altre a mon pare. O sigui, que s'heu abraçat crec que els dos junts, o no lo sé. I una altra coseta, tu ja treballes, eres una dona treballadora, imagina que agafaràs una excedència per enguany, no? La veritat és que fins avui no ho havia pensat, perquè com podia ser que el telèfon no sonara en ma casa, pues no ho havia pensat, però ara sí que ho tindré que pensar i veure què he de fer. Una de les coses que aniràs pensant són moltíssimes. I parlaves, en Òscar, de somiar, de somnis, d'un somni fer realitat. Esta nit has dormit? No. No has dormit. Un poquet només.
I tu, alguna volta has somiat de veres que eres la fallera major de València? Has tingut alguna imatge? Mai havia somiat que era jo la fallera major, però sí que és veritat que en tots aquests dies sí que he somiat que el telèfon sonava a ma casa. Almenys somiar. I què penses quines qualitats tens tu que el jurat ha decidit elegir-te? Pues no sé, pense que sóc una persona molt extrovertida, molt segura de mi misma i m'agrada molt fer grup amb la gent. Jo penso que no vaig a tindre ningú problema amb les meves companyes i sóc molt feliç, no sé. I com a fallera major de València, en quin acte estàs pensant ara mateix? Quin disfrutaràs més? Quin acte disfrutaràs més? Tinc moltes ganes que arribi el dia de demà, perquè pense que serà impressionant, i la crida. Allà estarem en directe per veure aquesta proclamació de demà. Bueno, doncs enhorabona, Sandra, que disfrutes. Moltíssimes gràcies. Estic segura que seràs una grandíssima fallera major de València perquè eres una dona sencera. Enhorabona i a disfrutar el que te queda. Òscar, tota per a tu. Sí, ja veus que és una dona sencera, d'una peça, és admirable el temple que té esta xica i, a més, hem de dir que no sé si ha sigut així tot el dia, perquè evidentment dius que no has dormit per la nit. Eixe matí d'avui ha servit per a donar-se una volta per València, pel teu barri, o no? Ha sigut exclusivament de recluir-se en casa? Doncs mira, vaig a contar-te que este matí, a les 7 del matí, ha sonat el meu despertador, m'ha alçat i m'ha anat a treballar. Com una persona normal de a peu, ella ha tingut que treballar. Està treballant tot el matí fins a les 2 del migdia. Això sí, amb tota la família, la teua iaia també al teu costat, m'han dit que ha estat així. Sí. En el moment que ha arribat a ma casa a dinar ja estava tot el món així. Esperant aquest moment que per fi ha arribat, escassament fa 10 minuts, ja saben, tenim al costat a la fallera major de València, Sandra Muñoz Pérez, que disfrutarà a partir del moment de ja nosaltres. Li demanem que d'això uns instants estiga també amb nosaltres per contar-nos com són aquests moments de després de la telefonada, aquesta telefonada tan importantíssima a l'hora que ha sigut la de l'alcaldessa de València, Rita Barberà, a la flamant fallera major de València.